Hola, el meu nom és Peter Martínez i sóc el director de batxillerat dels Jesuïtes Belvitge, Centre d'Estudis Joan 23. Els tres característics de la nostra etapa són l'acompanyament que fem als alumnes que ens arriben, un esforç tutorial i dediquem dies a que els alumnes es trobin a gust dintre de l'escola. També oferim el que és una flexibilitat a les matèries que han de triar. Ells tenen diverses opcions i amb això ells poden triar la que més els agradi. També proposem intercanvis i en altres escoles europees fent programes de la Unió Europea. Hi ha una altra opció que és el batxillerat dual. Al batxillerat dual els alumnes poden certificar-se en el batxillerat americà al mateix temps que estan fent el batxillerat espanyol. I finalment, pel que fa a l'orientació del final de batxillerat, hi ha dos camins. Nosaltres volem que tinguin les millors notes de selectivitat i també aquells alumnes que desitgin fer un cicle de grau superior, també oferim opcions dintre de l'escola perquè puguin triar la que més els agradi.